La intenció era d'alguna manera veure la transversalitat d'aquest símbol i d'alguna manera és veritat que en el llibre hi ha molta diversitat, ja des d'una nena de 5 anys fins a una senyora de 94, que de fet ara ja en té 95, però sí que és veritat que hi ha una certa edat que em vaig trobar més gent que portava el llaç groc, per exemple, o hi havia llocs on hi havia molta més gent que el duia que no en d'altres, però sí que és veritat que m'he trobat amb gent completament diversa, d'orígens completament diferents, de professions que no tenen res a veure les unes amb les altres i que totes tenen la convicció de portar el llaç groc. Les persones que viuen a Catalunya però que són de fora, que han nascut, per exemple, aquí en el llibre surt gent de Guinea Conakry, gent del Marroc, gent d'Anglaterra, gent de l'Uruguai, gent de Colòmbia, que són els que em comenten és que no puc entendre que no tothom d'aquí de Catalunya dugui el llaç groc per denunciar aquesta injustícia. Són potser els que encara estan més convençuts i a vegades això et trenca prejudicis que tots tenim marcats. Jo tenia clar, quan vaig començar a fer com pluja d'idees, de aquí m'agradaria que sortís el llibre. Una de les primeres persones que hi vaig posar va ser Pep Guardiola, perquè vaig pensar que era la persona que més havia internacionalitzat el llaç groc, qui l'havia portat portes enfora més enllà de Catalunya i de l'estat espanyol. Em va costar una mica posar-m'hi en contacte, perquè és veritat que tota la gent del seu entorn el protegeix molt. Quan vaig tenir una via directa per parlar amb ell, de seguida em va dir quedem, sí. La idea del llibre era donar veu a la gent del carrer que no té cap vincle amb la política i que porta el llaç groc. Llavors, el cas del Pep crec que era això, no és una persona política, però és una persona amb uns valors molt clars. De fet, el pròleg que fa barreja molt els valors esportius amb els valors del llaç groc i trobo que és molt interessant i la veritat és que és un honor gegant que digués que sí i que val molt la pena llegir-se aquest pròleg, crec que li dona molt valor al llibre. I quan li vaig comentar, d'entrada em va dir, ostres, el pròleg, vosaltres els periodistes de seguida feu 4 ratlles i us queda una cosa una mica arregladeta i bé, però jo no sóc periodista, jo sóc esportista, m'ho he de pensar molt per escriure, perquè quedi un relat bé i si ho faig ho vull fer bé, no vull fer 4 ratlles. I la veritat és que primer va dubtar i al final el vaig convèncer i hem recollit frases d'alguns dels lectors i n'hi ha una de l'Albert que diu quan d'aquí molts anys algú es pregunti per què el 2018 tants catalans portaven el llaç groc, trobarà la resposta en aquest llibre. Jo crec que això és un dels objectius també d'aquest llibre, que d'aquí uns anys quan el vegis a les estanteries o quan algú que no hagi viscut aquesta època l'agafi pugui entendre què passava en una democràcia en ple segle XXI existint presos polítics i exiliats. No és una cosa en contra d'Espanya, no és un símbol en contra dels espanyols ni en contra dels que no volen la independència. No és això, és un símbol que aboga per la llibertat i per denunciar una injustícia, i és que hi ha persones tancades a la presó o a l'exili que ni tan sols se'ls ha arribat a jutjar.